Com porteu el muntatge, això? Bé. Sí? Aquesta memòria RAM, Marcel, de què és? És un giga d'un DDR2. Molt bé. Us heu trobat algun problema aquí al desmuntar o no? No? Està bastant nen, no, aquest equip? Molt bé. Funciona la font d'alimentació o què? Ja. Què us dona? No està estable, Ho veieu clar, Algun dubte? ¿El martillo dónde está? Martillo. Martillo es para los discos duros. Algunes coses com els estudis, com és el centre, quins alumnes hi ha, i tot un registre d'usuaris perquè puguin accedir alumnes i professors. Poden utilitzar diferents plugins, com per exemple les xarxes socials, perquè així quedin bé i no es vegin borroses per la resolució. Doncs potser a l'hora d'aprendre a utilitzar els plugins ja sigui el programari i a l'hora d'aprendre a fer un slider. Quina seguretat tenen aquestes VLANs, Diego? És una seguretat bastant forta per una VLAN. En principi no hi ha d'haver-hi cap falla de seguretat. Enric, no ho està aconseguint. Per què no li surt? Doncs imagino perquè la seguretat és superior o difícil de treure-la. Algú creu que ho aconseguirà o no? Està difícil. Està xungo.